El tratamiento con implantes dentales es un tratamiento seguro que permite a nuestros pacientes volver a sonreír y a masticar con tranquilidad y confianza. El éxito del tratamiento depende de varios factores: el tipo de implante, una buena planificación, la utilización de la última tecnología y un cirujano experto. En el Instituto de Odontología Mediterráneo contamos con todo ello. Confía en manos expertas, confía en nosotros. Mestres, personal del servei del transport escolar, assistència en menjadors, monitors d'activitats extraescolars, pediatres, tots hauran de demostrar que no tenen cap condemna per abusos a menors. Des d'aquest gener ja estan en vigor els canvis i per això les entitats que han de disposar d'aquests certificats d'antecedents demanen que els tràmits siguin més àgils. A més, els experts legals també adverteixen sobre els riscos de criminalitzar indirectament un sector molt ampli i de vulnerar-ne la intimitat. Animaria també el legislador a pensar que realment quan tracta d'un problema, en aquest cas dels infants, ha de tenir en compte que els professionals que el tracten en general són professionals vocacionals i que el tracten bé, independentment que hi hagi algú, l'ovella negra, que s'escapi. Però això s'ha d'anar a buscar aquella ovella negra, no plantejar la sospita en tot el col·lectiu. La incidència d'aquesta normativa és enorme. Són centenars de milers de persones que diàriament treballen amb infants. De moment, tots ells han de demanar el certificat penal al web del Ministeri o bé a les seves oficines. S'espera que amb l'entrada en vigor del Registre Central de Delinqüents Sexuals previst al febrer s'agilitzaran els tràmits. Les entitats associatives de Sant Andreu no són alienes a aquesta nova normativa. Des del Club de Futbol de Sant Andreu de la Barca ens deien que no tenien cap notícia. No tenem ni idea de lo que nos estás hablando. Es la primera noticia que tenemos. Nosotros nos vamos a asesorar con nuestra gestoría y para saber los pasos que hay que seguir para formalizar. Lógicamente, si ha salido en el BOE, pues habrá que hacer un seguimiento. Jordi Ruiz es director de l'Escola Municipal de Música i Dansa. En principi no sabem exactament quin serà el protocol i ni sabem si hi haurà algun protocol. El que jo ja et dic, la notícia, tot i que ja es va aprovar fa 6 mesos, de moment no hi ha hagut cap moviment des d'Educació o fins i tot d'altres departaments de la Generalitat. També hem copsat l'opinió de la directora de l'Esplai Pingüí, la Sara Díez. Jo crec que és molt important aquesta llei i la modificació i també el seu objectiu, que és protegir els menors i els adolescents. L'equip directiu de l'Esplai va fer una formació que la va fer la Fundació Catalana de l'Esplai i es van donar quatre pinzellades que ens serveix com a mínim per tenir la informació sobre aquesta llei. Des del Sindicat d'Ensenyament USTEC tenen dubtes de què inclourà aquest certificat. I no tenim clar i no sabem ben bé si aquest certificat inclourà altres delictes que no siguin aquests pels quals es demana el certificat. Per tant, si l'administració doncs tindrà una informació addicional que no li pertoca, que no correspon, que no és necessària per exercir la professió, i en aquest sentit doncs tenim dubtes i expressem la nostra reticència davant d'aquest fet. Una entrada en vigor d'una llei que, com ens deia la Sara Díez, s'ha començat una mica la casa per la teulada, no?